La nova Vila Real del segle XXI la fem tots nosaltres cada dia. Ho podran comprovar en el vídeo que els hem preparat enguany, un recorregut pels fets i esdeveniments més transcendents que hem viscut durant l'any 2023 i que dibuixen una Vila Real sí o sí. I es preguntaran què vol dir sí o sí. Doncs sí o sí són les sigles de la Vila Real que volem ser: solidària, inclusiva, d'oportunitats, sostenible i innovadora. La Vila Real que es deixa veure ja en el repàs audiovisual que els proposem a l'any 2023. Amb la producció de l'Ajuntament de Vila Real i la revista Poble i sota la realització de Clar Televisió, tornarem a reviure alguns dels esdeveniments que han marcat Vila Real en els últims 12 mesos. Un any intens en celebracions, com el centenari del nostre Vila Real Club de Futbol o els 50 anys que ha celebrat Porcelanosa i que ens han portat a Vila Real la visita històrica del rei Felip VI. La inauguració també històrica de la nova casa d'acollida Sant Pasqual el Pati de Càritas, amb la participació del nunci del Papa, els 50 anys de la Matxà i els 150 dels Lluïsos, o els 25 anys de la Fundació Caixa Rural Vila Real són altres de les fites que han marcat el 2023. Un any en el qual, a pesar de totes les dificultats, no hem deixat d'avançar. Els 175 anys de la Lira, el Vila Real Talent, el Fòrum Ocupa't o la Fira d'FP, els nostres festivals, en definitiva, una ciutat d'oportunitats i de futur que es mou al batec del nostre cor de poble, el que ens fa únics, el que ens uneix. Els convido a descobrir-ho en este vídeo, a inspirar-nos per a seguir somiant en una Vila Real millor després de tot el que hem aconseguit en l'última dècada. Junts i juntes mirem endavant cap al 2030 per a consolidar el nostre salt de poble a ciutat amb cor de poble que no oblida orgullosa els seus orígens. Treballem per a poder fer realitat tots aquests somnis, construint entre tots i totes aquesta nova Vila Real del segle XXI sí o sí. Molt bon Nadal i feliç any 2024. Vila Real ja ha donat la benvinguda al Nadal i, com cada any, la llum, el color, l'alegria i la il·lusió han pres els carrers i els cors de tots els vilarrealencs i vilarrealenques. ...2023 ha estat un any d'aniversaris, celebracions i també de noves oportunitats per a la ciutat. L'any que hem deixat arrencava amb un seguit d'actes per la celebració del 50 aniversari de la Matxà i continuava amb els 150 anys de la congregació organitzadora, els Lluïsos. El mes de febrer donava pas a les festes fundacionals de la ciutat, on es sumaven nous actes als ja tradicionals sopar i mercat medieval o als reconeguts premis 20 de febrer. Si parlem d'innovació cultural, el test, la mostra d'art i creativitat amb 10 anys de trajectòria, ens va portar durant tot el mes d'abril les creacions d'Àlex Gambín, Gemma Quiles o Alejandro Ocaña. Sense oblidar l'espectacular intervenció urbana, obra de la il·lustradora Lídia Cao. Sense deixar la cultura local, DIST, el Festival Internacional de Cinema de Vila Real, va suposar un punt d'encontre per als amants del setè art. Els nous creadors i els treballs més avantguardistes van tindre el seu reconeixement a l'Auditori Municipal Músic Rafael Beltrán Moner.
llenguatge audiovisual a l'espectacularitat en directe de la nostra Setmana Santa, declarada d'interès turístic autonòmic. La tradició i religiositat única a Vila-real va estar present amb la seva màxima intensitat un any més. La ciutat va viure aquest any un fet únic amb la inauguració d'un recurs social històric com la nova casa d'acolliment Sant Pasqual, el pati de Càritas Diocesana. Una posada en marxa que va comptar, entre altres, amb la presència del nunci apostòlic de la seua santetat a Espanya, Bernardito Auza. A principi del mes de maig, aterrava als nostres carrers i places una nova edició del FIT Carrer. El Festival de Teatre de Carrer de Vila-real completava una nova edició amb 19 companyies diferents, vingudes de tot el territori nacional, però també de França, Colòmbia o Xile. I sense deixar a banda la cultura, Vila-real Talent ens sorprenia un any més en una reunió d'agrupacions locals i talent reconegut que va reunir a més de 350 artistes a la plaça Major i amb Xarxa Teatre com a convidat especial. L'estiu ens va deixar noves i originals propostes com la recuperació de l'entrepà gegant, un multitudinari berenar que va fer la delícia de grans i menuts. I de la mà de la Regidoria de Cultura i Tradicions, Dijous de Circ, un conjunt d'espectacles per a tota la família amb un gran sentit de l'humor i el teló de fons del nostre paratge del Termet com a escenari perfecte. La nostra estimada Unió Musical La Lira no va faltar al concert de l'avantvespre de Sant Jaume en l'any en què han celebrat el seu 175è aniversari. I si parlem de celebracions, no podem oblidar els 25 anys de la Fundació Caixa Rural Vila-real. Un aniversari que va tindre lloc amb la presència de totes i tots els representants de la política i societat vila-realenca i també de part de la província. La Vila-real de les oportunitats venia de la mà de la millor orientació per als més joves en una nova i exitosa edició de la Fira de l'Estudiantat i l'FP. Un esdeveniment comarcal que es va centrar en l'oferta formativa i que es va completar amb una nova edició, la cinquena del Fòrum Ocupa't. L'esdeveniment d'ocupació més potent de la província va reunir en aquesta ocasió a més de 50 empreses i 200 ofertes de treball. Vila-real, com a ciutat de la innovació, serà recordada, sens dubte, aquest 2023 per la visita del rei Felip VI a Porcelanosa. Una visita que va tindre lloc en el marc de les celebracions dels 50 anys de la reconeguda multinacional ceràmica.
Actes com Turesport, el congrés que uneix a experts en la promoció del turisme, o les 14enes jornades gastronòmiques Mengem a Vila-real, Olla de la Plana, ens demostraven els últims mesos de l'any que Vila-real és també un lloc de futur per al turisme i la gastronomia. Aquest any 2023 serà també recordat pel centenari del Vila-real Club de Futbol, una entitat que ha projectat a la ciutat el reconeixement internacional no sols com a exemple de la passió esportiva, sinó també com a terra d'oportunitats. Despedim aquest any amb el record imborrable de totes les celebracions viscudes que ja formen part de la història de la nostra ciutat. Una ciutat que batega amb cor de poble i que és també espai d'oportunitats de creixement i d'aprenentatge. Celebrem aquest 2023 que ens deixa i donem la benvinguda al 2024. Bon Nadal i feliç any nou!